En el jardí hi ha una rosa que s'embrinca en el tangret. En el jardí hi ha una rosa ja només. Papallones li fan ronda, les abelles rondinets. I passa dient-li coses d'altres jardins el ventet. Al jardí la trista rosa d'altres roses no sap res. I en l'altària de Sant... I estic molt content de que el nostre poble siga l'organitzador de la 40 trobada d'escoles en valencià de la Ribera. I per nosaltres, pel poble xocoter que som, volíem això, un poc posar un graner d'arena en tot el que siga la defensa i la cultura nostra que tenim. Aleshores, molt contents d'haver vingut així i de veure tota la gent que està gaudint de la festa. En aquesta ocasió, enguany, el que fem, com en les edicions anteriors, és homenatjar i donar guardons a les comunitats educatives que implantaren el valencià arran de la llei d'ús i ensenyament del valencià. Estem en els centres de primària, educació primària, infantil i primària, en la dècada dels 80, final de la dècada dels 80, i en els instituts, educació secundària i batxillerat, estem a principis de la dècada dels 90. L'objectiu és reconèixer el treball i el recorregut que s'ha fet des d'aquells anys d'implantació fins avui, que ha sigut un recorregut llarg però també molt fructífer, perquè acumulem una experiència educativa que ajuda a adaptar-se dia a dia als nous reptes del nou alumnat, dels nous plans d'estudi, de les noves lleis educatives, i també aprofitem esta nit de la Ribera per a donar el reconeixement a entitats locals, enguany de Fortaleny, pel tema de l'ús social del valencià, i també homenatjar a persones distingides per una trajectòria d'activista social amb la llengua. Arribat per a la mar. La nit de la Ribera, molt i molt important fer-la. És la 5a, però haurem pogut fer-la que fa 40, perquè la Ribera és la primera comarca, diguem-ne, o de les primeres que va encetar trobades i que va encetar ensenyament en valencià. Jo soc de Carcaixent i dono fe d'això. Crec que és molt important trobar-se, retrobar-se i sentir la importància del valencià i de l'ensenyament del valencià i d'Escola Valenciana i la coordinadora de la Ribera. Trobo que és una de les coordinadores més ben organitzada i amb més capacitat de moure sobretot al col·lectiu no només de mestres, sinó de famílies. I per això només n'hi ha que anar a la trobada, enguany en Fortaleny. Aquesta capacitat que té la coordinadora de poder il·lusionar també des dels ajuntaments grans als més menuts com enguany Fortaleny o l'any passat a Benimodo, i fer aquest desplegament de trobades i aquesta crida a una festa magnífica que no només és reivindicativa, sinó que també de festejar la sort que tenim de tenir una cultura i una llengua com la nostra. Agraït i satisfet perquè fem la trobada d'escoles en valencià en Fortaleny, un municipi molt carismàtic de la nostra comarca de la Ribera Baixa, i esperem que siga a l'agrado de tots. Tenim una comarca, com ja sabem, inclusiva, acollidora, i anem a fer tot el possible perquè aquestes jornades isquen el millor possible. I estic molt feliç d'estar en la meva terra, a la Ribera, celebrant una nit molt bonica, que és el tret d'eixida, de les trobades d'escoles en valencià, que enguany, en una decisió que considere molt encertada, van a Fortaleny.
un poble menut, a la vora del riu, d'aquest riu que ens ha donat tantes alegries i que enguany ens està costant de recuperar. Però és que hem de saber viure a la vora d'aquesta aigua, que és tan benèfica, però que també reclama el seu espai, si no hem sabut respectar-lo i donar-lo. Així també nosaltres hem de saber reclamar el nostre espai, tant si vostè vol com si no. Este és el nostre espai, esta és la nostra llengua. I en les trobades anem a celebrar-ho, anem a festejar que estem en este territori nostre i que el valencià és la llengua dels nostres pares i serà la llengua dels nostres fills. I l'escola és el gran aliat per fer això possible. L'Acadèmia Valenciana de la Llengua està sempre al costat de qui fomenta l'ús de la nostra llengua i de qui la vol viure amb alegria. Em vaig quedar una miqueta sorprès perquè aquestes coses crec que les donen a la gent que va morir. Jo dic, home, jo encara estic viu, encara no penso morir-me. I això és reconeixement. Bueno, deixant un poc la broma, estic molt content, sobretot perquè és una proposta del poble on vaig néixer i jo què sé, jo ho entenc com un homenatge a tota la gent que hem estat en el tema del valencià des del principi. És a dir, jo pertanc a la primera promoció de professors de valencià que entran als instituts en l'any 83, recorde perfectament el 1 de gener del 83, i crec que això serveix per homenatjar a tot el món que en aquell moment apostava per aquest espai. En les ferides només, al jardí la trista rosa, d'altres roses no són res, i en l'altària de Sangúnia a posar... Bueno, la nit de la Ribera, la primera vegada que vinc, la veritat, no havia vingut abans cap d'any, i sí que les trobades les conec de tota la vida, des de que els meus fills eren menuts, que ja acudia com a pare a les trobades en valencià. La meva dona és mestra, per tant també tinc tradició d'anar, perquè ella sol anar sempre representant a l'escola en el qual està treballant cada any, i me pareix que és un moment molt bo per a la Ribera, per al valencià, òbviament, de que nosaltres tenim que estar sempre al capdavant de defensar el valencià. Crec que és la nostra llengua i en aquest cas molt content d'estar així. És un plaer i un honor estar cada any així a la nit de la Ribera i trobar a tanta gent compromesa, tanta gent que té les mateixes inquietuds i que lluita pel mateix que lluitem nosaltres i que defensa el valencià com han fet sempre. Ja portem un fum de trobades i continuar viva, continuar la marxa per les trobades. La gent té ganes de trobades, la gent té ganes de reivindicar la nostra llengua i el lema d'enguany, que és en valencià, lliures i amb orgull, doncs això, que siguem lliures per poder celebrar les trobades, per parlar el valencià i fer-ho tot sempre amb orgull. Canel tan dret, en el jardí hi ha una rosa ja només. Papallones li fan ronda, les abelles rondinets, i passa dient-li coses d'altres jardins el venter. Al jardí la trista rosa, d'altres roses no són res, i en l'altària de Sangúnia ha posat tot en bebès.